sigue al nostre estandar, la claro da la vostra mirada, Senyor, que sigue al nostre estandar, la claro da la vostra mirada. Responeu-me quan us invoco. Contemplant aquesta assemblea eucarística, veig que la nostra basílica de la Sagrada Família està curulla de generositat. Hi ha un flaire de bones obres que tots vosaltres, germans i germanes, voluntaris i voluntàries, esteu fent. I és motiu de donar gràcies a Déu nostre Senyor.